Hola, benvinguts. Avui aprendrem com actualitzar el perfil del portal del federat de la Federació Catalana de Futbol. Primer de tot, anirem a la pàgina web del portal del federat i, seguidament farem login apuntant usuari i contrasenya. I'm here hanging out in the streets, thinking about reactions of the actions. Whoa. Bé, un cop hem anat dins del nostre compte, veurem que a la dreta ens apareix una finestra de color vermell. Farem clic a sobre de la finestra. Come my baby, come on, we call for your nightmares. Come my baby, come. Automàticament haurem anat a la pestanya del nostre perfil. A continuació, clicarem a sobre d'editar el perfil. My love, I just feel so lost without you. I ens apareixerà una sèrie de quadres amb totes les nostres dades, per exemple, nom, cognom, data de naixement. Aquestes dades seran correctes, només haurem de gravar els canvis. Haurem de vigilar els llocs on apareix l'estrelleta. Això voldrà dir que obligatòriament s'haurà de completar el que es demana. En aquest cas, ens obliga a posar la província de residència. Come my baby, come now, we love you forever. Come my baby, come now, we not let you go. Ara ve el més important. Una vegada haguem gravat els canvis anteriors, anirem a la pestanya que posa avisos i notificacions. Aquí haurem de clicar a actualitzar. Una vegada fet això, el perfil quedarà actualitzat. Come now, we show you the world today. Seguidament, farem clic a tancar. Anirem a la pestanya de l'esquerra, que posa perfil, i veurem que la finestra vermella haurà desaparegut. Come my baby, come now, we not let you go.